Jo crec que mai n'hem estat tan a prop. És a dir, que em sembla que les condicions que siguin d'organització, de govern, de competències, que siguin les condicions econòmiques amb la crisi i el fet que les empreses de Catalunya vagin cada dia més a fora del mercat espanyol i que que siguin les condicions polítiques amb un govern del PP central, fa que em sembla que les màximes condicions estan reunides per anar a encaminar-se cap a una independència, tot i siguin membre de la Comunitat Europea, evidentment. Voleu posar un termini per aquesta independència? Jo diria un parell d'anys. A nivell de mentalitats, quan hi hagi un estat català independent aquí al costat, què canviarà aquí al nord? Que el nord s'adonarà compte que això no és Espanya, sinó Catalunya. Fins ara, inclús els que estem una mica enterats, quan parlem d'anar cap allà, moltes vegades ens escapa dir que anem a Espanya. Doncs el dia que es pugui dir que això és un estat independent i que es diu Catalunya, em sembla que ja hi haurà un pas que serà una realitat. Hi ha molta gent aquí que es pensa que, i potser no té totalment tort, però que es pensa que Catalunya només és una part d'Espanya i que tots aquests són espanyols, alguns amb una singularitat. El dia que hi hagi un estat diferent, independent, i encara que membre de la Unió Europea, es considerarà com un estat. Hi haurà una relació, doncs, que serà necessàriament diferent. I jo dic que, hi ha molts anys que ho dic, que em semblaria molt lògic que les institucions polítiques d'aquí tinguessin una representació política permanent, no sé, un observador al Parlament de Catalunya, alguna representació administrativa real, perquè això és una cosa que s'ha de fer dia a dia i que s'ha de seguir dia a dia. Nosaltres com a advocats tenim convenis, som membres del Consell d'Il·lustres Col·legis de Catalunya. El 90% del que es discuteix en aquest Consell no ens interessa directament, és la vida dels advocats de Catalunya i a través d'ells la vida dels advocats d'Espanya. Per tant, el 10% de més que discutim, jo dic que alguna cosa hi hem aportat nosaltres en la nostra manera de funcionar, en la nostra experiència, i moltes coses n'hem après. Per haver que amb la independència a Catalunya Sud, creieu que hi haurà més reivindicació catalana aquí al nord? Això és una qüestió sociològica que és difícil mesurar-la. Segurament que n'hi haurà, no sé si us fixeu a nivell econòmic de la significació que té això. La independència de Catalunya pujaria a Catalunya teòricament amb un nivell de pressupost i de producte interior brut molt alt. Hi ha una sèrie de gent aquí que això ja ho han vist i fa temps. Doncs probablement que hi hauria un moviment a favor d'això, però dir que això es farà ràpidament no ho crec. I els partits polítics s'haurien d'adaptar a aquesta realitat nova? Almenys ja n'hi ha un que s'hi interessa una mica, o dos, més aviat, que s'hi interessa una mica. Els partits polítics tradicionals són molt francesos i molt centralitzats. I encara que jo vaig a ser membre d'un partit que era teòricament el més obert als partits francesos a favor d'això, realment el senyor Bayrou en el seu moment no s'hi va interessar realment, encara que li vaig fer diverses propostes. Crec que hi ha un canvi de mentalitats també a tenir a través d'aquests partits polítics, o llavors de crear partits polítics més catalans aquí, encara que tinguin lligams amb els francesos. Per acabar, senyor Pere Beca, quina penseu que pot ser la posició de l'estat francès davant de la independència de Catalunya? L'estat francès, de manera general, aquestes coses no li agraden molt si poden tenir conseqüències pel seu propi estat, encara que no crec tal com ho hem dit. Per altra part, el que s'ha vist en altres països, com ara Iugoslàvia, s'ha vist que l'estat francès ha sigut, per algunes coses, molt endavant a través d'aquestes reivindicacions. Doncs potser, depèn molt de qui serà el cap de l'estat francès i de la manera de veure, però pot ser que l'estat francès no ho vegi tan malament.